te vas a entender que se ho farà tot. Se ho farà tot. Ja ho veràs. Aquí davant a la pujadeta ja passa. Vamos! Vinga, Nati! Vinga, Belén! 11! Vinga, vinga, ànimo! Mira, Ivan. Ivan Magí, avant! Passales! Les fotos, tio? Admin! Vale. A on? Jordi! És nostre també que hi ha Núria? No. Sí. Sí que és Núria? Sí. Apreta! Vaya perder el chiquitín, pero a chorros. Y a la idea de Leo. Vinga, Mònica! No ho devia dir abans? A veure. Va, Sergio també per aquí detrás, pues, eh? Per mirant, jo m'he ballat els peus. Ves mirant davant. Moni, vinga! Mònica! Así es. ¡Pero! Vinga, Jordi! Però passa gent. Vinga, Isa! Molt bé, Elena! Molt bé, Viviana! ¡Venga, chicos! Poco! Por aquí ya l'home en la motxilla plena de sucre. Que va de ver. Sí. Bueno, Esther tampoc, eh? Què ha passat, Jordi? Vinga, Paco! Va, collons, va! Que si me da igual. No.